Una exposició a Mutu a Terrassa ha permès donar veu a les pacients de la Unitat de Trastorns de la Conducta Alimentària per fer un reconeixement a les dones que han influït en la seva vida. La mostra es diu Diamants en Brut i es pot veure fins al proper 4 de maig a la primera planta de l'edifici docent. En un dia de grup va sortir el tema del Dia de la Dona. Aleshores van ser elles mateixes les que van realment proposar doncs, de fer un homenatge entre una i tres dones que van ser importants a la seva vida. Les cinc dones han participat de forma voluntària en aquesta iniciativa, amb la que han treballat de forma terapèutica la seva situació i el vincle amb les seves famílies. La part més terapèutica ha sigut l'acompanyament, vale, en tot aquest treball que elles han fet, que l'han fet a través de l'escriptura, a través de materials més plàstics o... Bueno, la manera que elles han volgut, no?, expressar-se. Les emocions han estat la base per fer aquest homenatge a les mares, germanes i amigues que més les han marcat. Cada usuari ha desenvolupat un procés de creació propi, amb dibuixos, imatges, fotografies i poesies, que ha culminat amb cinc obres que acompanyen una introducció col·lectiva. Moltes vegades ens trobem que clar, a l'hora d'expressar és complicat, no?, la manera, a vegades a través de les paraules doncs, ens costa una mica més, i és a través de l'art on potser és una miqueta més fàcil, no? Ho fem servir com a canal, no?, com un mitjà d'expressió. L'exposició Diamants en Brut coincideix amb els actes contra la violència de gènere que organitza anualment Mutu a Terrassa.